Jo crec que des del món del documental i des del món de la bibliografia ja hi ha un cúmul d'informació que els espectadors i els ciutadans de Catalunya en general poden tenir al seu abast. Ara bé, una altra cosa és que des del punt de vista oficial, des del punt de vista de la Generalitat, del propi Parlament, també s'han fet documents molt importants com el Llibre Blanc, que em sembla que, si no recordo malament, es va publicar el juliol, que es va donar a conèixer, en què s'establien tots els passos, les necessitats, els entrebancs, les dificultats que hi hauran. Per tant, qui ha volgut estar al corrent del que representa aquest procés i el que pot representar una Catalunya amb estat propi, jo crec que ho té al seu abast. Una altra cosa és després les propostes que poden fer des del Parlament les diferents formacions polítiques. I aquí sí que hi hauria encara un terreny a córrer. És a dir, molt sovint s'acusa que el propi procés no ha generat informació suficient. Jo crec que això és incorrecte. Des del món del visual i des del món del llibre en si, i des del món de moltíssima gent, des del punt de vista econòmic, des del punt de vista social, etc., s'han fet aportacions importants en aquest sentit. Ara bé, ara són les formacions polítiques, a partir d'un moment en concret, que hauran d'establir què és allò que volen, perquè és el Parlament de Catalunya que haurà de fer una Constitució per Catalunya i haurà de dir cap a on anirà aquesta Constitució, amb els pros i en les formacions i variacions i matisacions que tothom hi vulgui posar. Però ja és funció dels representants polítics, des de la societat civil, des dels mitjans de comunicació, des de l'acadèmia, des de la universitat, es fan propostes, s'han fet propostes, però ara cal establir alguns d'aquests elements tan fonamentals que la gent espera trobar.